Uh, Avui, la, la jornada amb en Jordi Roca, que és director de formació de Barcelona Activa i director del Cibernàrium, que és el centre de formació tecnològica per professors i empreses. Enginyer tècnic de telecomunicacions, enginyer superior en electrònica i executiu MBA, està certificat per l'ATD, la Associació for Talent Development, per a la gestió de programes d'aprenentatge, i col·labora en el màster de gestió i direcció de centres educatius de l'OB. Aquest currículum que us he llegit, perquè memoritzar això és impossible, eh, és en Jordi. Però en Jordi, eh, per mi, quan vaig seleccionar aquesta ponència, eh, representa el Cibernàrium. Jo no sé quanta gent d'aquí coneixeu el Cibernàrium de l'Ajuntament de Barcelona o Barcelona Activa. Eh, fa molts anys que funciona i fa molts anys que funciona molt bé, jo no sé quants anys fa Jordi que funciona el cibernàrium, però 13, no? jo el vaig conèixer com a mínim fa... Sí, sí. jo crec que fa 12 anys. Eh, realment, crec que per mi ha estat sempre un centre pioner en fer formació complexa en aplicacions importants, però també en fer píndoles de, de, de temes que potser et pot interessar d'una aplicació una cosa molt petita. Ells se feien píndoles de 4 hores, de, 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 3 hores, de 5 hores, molt pràctiques, amb horaris que tothom hi pot accedir. Igualment he de dir que quan jo vaig conèixer les activitats de Barcelona Activa, jo les recomano, són molt interessants, també són curtes, i vaig aprendre de Barcelona Activa que una activitat molt curta en habilitats directives podia ser efectiva, podies aprendre i a més a més podies, eh, podies aplicar el que havies après. I a mi és una cosa que per això sempre tant al Cibernàrium com a Barcelona Activa els he tingut molt respecte, perquè en molt poc temps eh, aconsegueixes un aprenentatge important i aquest aprenentatge a sobre que sigui aplicable crec que més ja no us puc dir. A veure, li he demanat al Jordi que ens expliqui una mica el cibernàrium, però sobretot eh, que ens ensenyi el seu centre de recursos. Després de la documentació que en generem d'aquesta jornada, jornada que gravarem perquè la puguem tenir després eh, assequible per tothom o si vosaltres la voleu reenviar a gent que us interessi, eh, us posem totes les adreces perquè pugueu anar directament doncs, al centre de recursos o la idea és que veieu aquests recursos oberts i que després testegeu i mireu ara si us pot interessar bé enllaçar-vos o bé fer-los servir vosaltres mateixos. Quan vulguis, Jordi. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Sílvia, i gràcies per les paraules de diguem, d'agraïment al a Barcelona al Cibernàrium pel tipus de formació que fem, que certament estem bastant convençuts que és un, un tipus de formació doncs, que, que, que funciona, que té uns resultats i que té un impacte sobre els nostres clients usuaris, que són doncs, els ciutadans, en aquest cas, de, de Barcelona. Um, jo, abans de començar, si em permeteu, voldria deixar com una reflexió polèmica que després, al llarg de la meva ponència, intentaré doncs, també treure una mica més de punt al tema. Um, des del nostre punt de vista, cada cop més, el contingut d'una activitat formativa s'està convertint en una commodity. I el que és diferencial és com aquesta activitat o sigui, com viu l'experiència d'usuari o l'experiència de com aquesta activitat es fa tot el procés d'aprenentatge. Més que no pas el contingut. El contingut és una cosa que, si ho busquem, ho trobem a la xarxa. Hi ha molt contingut a la xarxa. El que passa és que depèn de com servim aquest contingut, com fem que l'usuari visqui aquesta experiència d'aprenentatge, és aquí on ens podem diferenciar i és aquí on podem fer millor la nostra tasca a l'hora de uh, formar persones. D'acord? Um, jo, si em permeteu, començaré fent una breu uh, explicació una miqueta de quins són els nostres objectius formatius, per què ho fem, etc. perquè crec que és important posar-ho posar, -ho, posar -ho en context. Uh, he vist que més o menys tots coneixeu Barcelona Activa. A Barcelona Activa ens dediquem bàsicament a tres grans línies d'activitat, que és emprenedoria, empresa i ocupació. Eh? Són els tres eixos principals en els quals uh, fem, fem activitat. Molta de la nostra activitat és activitat formativa, Eh? molt bona part de tota aquesta, de tota aquesta acció o polítiques tan ocupacionals com polítiques d'emprenedoria es fan a través d'accions formatives i eh, la, la, nostra, el nostre objectiu o per dir manera la nostra missió en tota aquesta activitat formativa és millorar competències perquè les persones que assisteixen a aquesta formació siguin més competitives en el mercat ja sigui en el mercat laboral, en el mercat professional, amb les seves empreses, amb els seus negocis, etc. Per tant, nosaltres ens mirem la formació sempre des d'un punt de vista de la promoció econòmica, eh? sempre des d'un punt de vista d'intentar fer més competencials les persones per ser més competitives en el mercat tant si ens dediquem a temes d'alfabetització digital com si ens dediquem a temes de formació d'alt nivell amb llenguatges de programació etc. Um, la nostra oferta formativa, jo no sé si ho veureu d'aquí sí, a darrere um, nosaltres què fem? Nosaltres ens ubiquem uh, en una a la part baixa d'una piràmide en la qual nosaltres el que fem és formació de tast o primer contacte. Com ho aconseguim això? Nosaltres aconseguim fer això amb activitats de curta durada, tal com explicava la Sílvia. Estem parlant de la majoria de la nostra oferta formativa són activitats entre dues, quatre hores, fins a un màxim de 15 hores, en alguns casos excepcionals, però normalment ens ubiquem en aquest ventall de, de temporalitat. Um, això ens permet no entrar en competència amb el mercat, nosaltres intentem no ser un element competencial, sinó que, al contrari, el que estem fent és dinamitzar el sector de la formació a la ciutat de Barcelona, perquè al cap i a la fi el que estem és contractant empreses eh, perquè imparteixin la formació. Normalment què busquem? Busquem professionals que estiguin treballant en aquell àmbit en el qual doncs, la matèria que estan ensenyant i Uh, són aquestes persones que es converteixen en proveïdors barra col·laboradors de la nostra activitat formativa. Per tant, ens ubiquem en aquesta part uh, baixa de la piràmide. No vol dir que no fem coses especialitzades, però no entrem, no entrem en un aprofundiment excessiu en aquelles coses. Eh? I, a més a més, intentem que les persones que accedeixen a la nostra formació tinguin facilitat per trobar després oferta formativa per continuar els seus processos formatius en el mercat. Val? Uh, la nostra major part de formació és formació gratuïta com a servei públic uh, crec que tenim l'obligació de, de, de fer-ho així hi ha una petita part de l'activitat la, que sí que és de pagament però és una, és una part molt, molt testimonial en aquests moments uh, intentem que la nostra activitat formativa sigui complementària amb la resta de serveis que ofereix Barcelona Activa i per tant doncs, uh, tingui sentit i coherència tot el que es fa des de, des de la casa molt poc requisit d'entrada, per no dir quasi bé cap, molta repetitivitat en el temps aquestes activitats les podeu trobar moltes vegades en el mateix calendari per tant molt poques barreres d'entrada també temporals eh? qualsevol persona en qualsevol moment pot, pot accedir a aquesta, a aquesta formació si parlem específicament de la formació tecnològica, que és una mica el que ens ocupa, és Cibernàrium eh, i després tot el centre de recursos lligat a Cibernàrium, um, aquesta és una mica l'estructura de Barcelona Activa, tal com us deia, aquestes tres grans, grans eixos d'activitat, de serveis, empresa, emprenedoria, ocupació i capacitació professional. Després Barcelona Activa també treballa en temes més de promoció de territori, promoció de comerç, de turisme, eh, uh, promoció de la ciutat a l'estranger, etc etc. En tota aquesta activitat, la formació tecnològica és un element transversal i impacta en totes aquestes accions. Per tant, el nostre catàleg d'oferta formativa lligat a la formació tecnològica eh, ha de cobrir tot aquest espectre. Eh? Per tant, tant des de formació ocupacional i per tant formació dirigida a persones que estan en atur com emprenedors que volen iniciar un negoci, etc. Eh, nosaltres la formació tecnològica sota aquesta marca de Cybernarium la tenim dividida en dos grans paquets. Un és l'alfabetització digital, Eh? Això és, eh, ho fem a les biblioteques del Consorci de Biblioteques de Barcelona, tenim un conveni amb el Consorci de Biblioteques, i a 10 biblioteques de la ciutat tenim el que anomenem Antenes Tibernarium. Eh? Què fem aquí? Alfabetització digital pura i dura. Per a aquelles persones que tenen molt poc coneixement tecnològic o nul coneixement tecnològic, fem formació molt iniciàtica. Eh, actualment aquesta que veieu a la, a la pantalla és l'oferta formativa que tenim. Uh, què hem fet en els darrers temps? Hem introduït, tal com m'explicava abans la Sílvia, temes de, per exemple, gamificació, temes de bring your own device, temes... Uh, és a dir, estem intentant incorporar en una capa de formació molt bàsica i molt elemental elements novedosos o elements d'innovació pedagògica que creiem que uh, milloren l'engagement o la, diguem, el, el, la, el que les persones es sentin atrapades per els processos formatius. I això està funcionant, i està funcionant prou bé. Les activitats de, de, diguem, de gamificació han sigut activitats que ens ha costat molt posar-les en marxa perquè els propis formadors han de canviar la seva dinàmica de pensament sobre una activitat formativa, es converteixen en dinamitzadors d'una activitat diferent de la que han fet fins en aquell moment... Però bé, bueno, mica en mica això està funcionant. També als usuaris els costa entendre Uh, què és això de gamificació, jo he d'anar a una activitat que em fan participar, uh, jo, jo no vull participar massa... Eh? Per tant, entrem en, en, en una sèrie de conflictes, en una sèrie de qüestions que, mica en mica, es van superant, però que són lògiques en un procés eh, uh, d'aquest tipus. Hem, hem, fa molt poc hem reconvertit tota aquesta, tota aquesta oferta formativa, hem fet aquesta, aquesta temàtica tipus metro a la qual fem itineraris, les persones doncs, poden eh, uh, fer itineraris temàtics eh, a l'igual que el metro tu pots accedir-hi des de qualsevol estació, no necessites començar pel principi i començar pel final, sinó que pretenem que hi hagi certa llibertat per poder accedir en qualsevol moment en aquest tipus de formació. I per tant, aquesta és una miqueta l'oferta que, tenim, que tenim en aquests moments. L'altre gran bloc d'activitat és el que en diem nosaltres formació per professionals. Eh? Aquí que estem fent, estem fent formació per persones amb un cert background tecnològic amb un cert coneixement tecnològic. i aquí el que anem és aprofundir en temes eh, ja més concrets, més específics, temes de màrqueting i comunicació a Internet, temes de salut de disseny web, imatge digital, multimèdia. També fem temes relacionats amb sectors, per exemple, TIC, eh, tecnologia i salut, tecnologia i comerç, tecnologia i turisme i restauració. Eh? Són sectors que a la ciutat de Barcelona són importants i que la incorporació de la tecnologia en aquests sectors eh, millora la competitivitat dels mateixos. Per tant, doncs, estem treballant de manera específica en aquests sectors. En aquest cas, aquí tenim un portafoli de més de 150 activitats diferents. Les activitats, nosaltres intentem que cada any hi hagi entre un 25 i un 30% del portafoli que vagi variant i per tant diguem en 4 anys renovem quasi bé el 100% de la, de la programació que tenim en el, del portafoli que tenim en aquests moments també és el mateix concepte eh? càpsula o píndola, curta durada repetitivitat en el temps repetitivitat en el calendari, diferents horaris etc etc. és una miqueta el model que, que seguim per què creiem que és un model innovador? I amb això acabo aquesta introducció àmplia. Um, bueno, perquè, perquè nosaltres intentem buscar un contingut innovador i abans us he dit, el contingut és una commodity, és cert, però encara hi ha coses en les quals l'especialització o el nivell del grau d'especialització et diferencien encara del mercat. Però veurem que cada cop menys, eh? veurem que el grau o sigui, nosaltres tenim competència i cada cop tenim més competència. Després us explicaré una miqueta aquest concepte. Uh, nosaltres partim de la idea que el que donem són nocions útils de tecnologia. Per tant, uh, eh, amb aquesta curta durada intentem que les persones que assisteixen a la nostra formació surtin d'allà amb un concepte molt clar i amb alguna cosa que els sigui molt útil en el seu uh, entorn professional. Uh, tal com us he comentat, fem una, tenim una programació dinàmica, molta repetitivitat, uh, tenim aquest enfocament des de la millora de la competitivitat i tenim un centre de recursos formatius que complementa molt bé tota aquesta activitat formativa. I a més a més crec i insisteixo que aquesta visió de servei públic i visió des de la promoció econòmica eh, també crec que és un, un element únic i que a més a més doncs, eh, ens, fa, ens fa diferencials també en aquest mercat de la formació. Eh? I anem al centre de recursos. Eh, què tenim allà nosaltres? Nosaltres el que tenim en aquests moments és un repositori de tota una sèrie de recursos lligats a activitats. L'estructura quina és? Per tant, nosaltres tenim una activitat i a partir d'aquesta activitat hem anat generant una sèrie de continguts que tenim eh, en aquest centre de recursos. Els tenim categoritzats, els tenim eh, diguem, etiquetats amb, amb labels i amb categories. Per tant, tu pots buscar aquest contingut a través d'aquests labels i aquestes categories, però l'origen de l'estructura de tot el contingut són les activitats. Llavors, sí que ara si puc accedir... Us mostro... Veureu que el centre de recursos per a nosaltres té un pes important dins de la, dins de la web. Eh? És a dir, ens interessa que és un, un espai eh, important. Sí que hem de tenir en compte, que insisteixo en, un fet, que és una cosa que complementa les activitats. Eh? I, I això insisteixo perquè després us explicaré una miqueta cap on estem evolucionant i veurem que estem canviant una miqueta el concepte que l'activitat ja no serà l'element central, sinó que serà el recurs de l'element central. Si us fixeu a la part superior, em sembla que ho veieu tots, aquí al centre de recursos, i aquí tenim eh, tots els recursos que estan publicats amb tota una sèrie d'etiquetes, a la part eh, dreta, amb tota una sèrie de temàtiques. Eh? Um, com veureu, si ens anem a una activitat, per exemple web. Aquesta activitat, a part de l'explicació pròpia de l'activitat, a la part inferior hi ha tots els recursos relacionats amb aquesta activitat. Eh? Des de materials relacionats, això pot ser un PDF amb informació, això és el vídeo curs relacionat amb aquesta activitat, d'acord? Per exemple, si ens anem aquí, el que estem fent és saltar al centre de recursos on tenim el vídeo corresponent a aquesta activitat. No sé si per buffering ara ho, ho veurem o no. Val? Aleshores, eh, els darrers temps el que hem fet és anar alimentant sobretot sobretot de contingut vídeo. Eh? El contingut vídeo, com sabeu, eh, jo crec que d'alguna manera està guanyant una miqueta la batalla dels formats eh, en l'àmbit de, de la formació. Eh, per tant, què hem fet nosaltres? Nosaltres hem instal·lat càmeres a les aules, hem gravat en brut, què passa en una aula i després, amb una mínima edició, ho pengem en el centre de recursos. Dic mínima edició perquè realment el que fem és, eh, tingueu en compte que són activitats de mm, 3-4 hores, el, ho gravem tot, ho tallem um, eh, com un xurissu i ho pengem a, a allò. Això és, insisteixo, un reforç de l'activitat presencial. En cap cas és substitut, substitutiu de l'activitat presencial perquè entre nosaltres són un toston. Eh? Els vídeos són un tostón Estem parlant de vídeos de molt llarga durada eh, en la qual la gent en aquests moments els fa servir per anar a buscar alguna cosa que no li ha quedat clara a l'aula, se'n va allà o consulta, etc etc. Però difícilment algú entrarà de per si, agafarà aquest vídeo i se'l començarà a mirar. Perquè, mm, eh? jo no sé si aquí ho veieu una miqueta, això és una mica una imatge del que es veu. No sé si... No no vega, eh? sí. Bueno, eh? però fixeu-vos que hi ha... Eh? La... És a dir, és una cosa que està bé, està bé sempre i quan sigui suporta l'activitat presencial. Aquí fixeu-vos que doncs, ten, des de recursos en PDF, també tenim e-books, tenim eh, eh, enllaços, per exemple, una cosa que també ens interessava molt era poder posar enllaços relacionats amb determinades temàtiques. Per tant, aquí hi ha una gran quantitat de recursos. Estem parlant de més de 600 i escaig recursos penjats, més de 63 cursos passats a vídeo... Per tant, tot aquest material obert, disponible, qualsevol persona pot consultar, no tens per què haver passat prèviament per, per cap activitat, eh? perquè la nostra vocació és que això sigui públic. I per tant, eh? eh? per tant, de nou, el contingut és una cosa, és una commodity i el que potser és més important és com aquest aprenentatge es du a terme. Això és el que tenim ara. Eh? Això és el que tenim ara i tornant a la presentació. Bé bueno, això també un detall tot està amb Creative Commons i perquè també és un, un tema un tema interessant eh? uh, i el que us deia també eh? que aquí ho apuntava que l'experiència d'usuari creiem que és molt millorable en aquests moments. Eh? Val? Llavors, què tenim? Tenim això. Però això té limitacions. Eh? I som conscients d'aquestes limitacions. Una és que l'actualització dels continguts és molt ferragosa. Tenim uns PowerPoints allà, tenim uns PDFs allà... Això no és dinàmic. No és dinàmic. Cada cert temps hem de fer una batuda per reactualitzar els continguts i ho anem fent. Eh? Ho anem fent. Els continguts són rígids, no hi ha aportacions eh, diverses i vàries, ho tenim tanc tancat en el sentit de que el contingut està creat, està penjat allà i per tant no és dinàmic, si hi ha alguna modificació, doncs se'ns ha d'avisar, hem de tornar a carregar el contingut, etc. Els formats són limitats, són els que hi ha, sí, tenim format vídeo, però, bueno, potser ens agradaria fer un, un, un webinar, o potser ens agradaria fer un podcasting d'alguna cosa, o potser ens agradaria eh, fer no sé què, o fer microlearning, o Val? tenim el que tenim eh? i evidentment és poc participatiu, poc participatiu i poc obert que vull dir que el contingut l'ha creat un formador, l'ha penjat allà i ja està val? A veure, estem molt satisfets del, del nostre centre de recursos perquè funciona molt bé i la gent el, el, el consulta i la gent el veu i per tant realment és una cosa que ens ha costat molt construir durant molt de temps i que realment funciona prou bé, però en aquests moments ja ens hem plantejat que cal fer un pas més cal fer un pas més. Llavors, cap on anem? Nosaltres observem el mercat de la formació i ens adonem que eh, comencem a tenir competència, que allò que fèiem nosaltres abans de curta durada, molt modular, etc etc, comencen a aparèixer al mercat tota una sèrie d'actors, nous en molts casos, altres agents que es dedicaven a l'àmbit de la formació i que transformen el seu model formatiu o el seu model de negoci cap a pàgines com Coursera, Udemy, Udacity, EDX, mmm, Canvas, etc etc etc. d'acord? Que són formacions de curta durada en alguns casos, gratuïtes o no, o amb models freemium, per exemple, de qualitat o no, hi ha producte molt qualitatiu en aquest tipus de pàgines i producte molt dolent, hi ha de tot, però trobes producte molt bo. Eh? Per tant, eh, això és competència directa del nostre negoci la gent ja no cal que ens vingui a les aules si sí, pot fer un curs de la Universitat de Michigan de dues setmanes en el qual li ensenyen gestió de projectes. Val? Per tant, bueno, és cert que no és exactament el mateix negoci que nosaltres, però l'oferta és molt interessant. A més a més al mateix temps apareixen tota una sèrie d'altres tecnologies com els els LMSs o plataformes de de gestió de de formació, molt potents, online, amb models eh, diversos, amb unes experiències d'usuaris increïbles, fàcils d'utilitzar, fàcils de gestionar, eh, amb un back amb un back office absolutament sorprenent, etc, etc. La creació de continguts formatius cada cop és més senzilla també amb eines que apareixen al mercat hi ha tecnologies d'estandardització de, que estan canviant, etc etc. Tot això, què passa? Que impacta sobre la metodologia, impacta sobre els continguts i impacta sobre l'entorn. I, per tant, nosaltres veiem la necessitat de fer una, una evolució. Què volem, què volem fer nosaltres? Volem eh, seguir sent el centre de referència de formació tecnològica a la ciutat de Barcelona. Això volem seguir-ho sent. I per seguir això hem de seguir, hem d'oferir un producte atractiu, però oferir una experiència d'usuari atractiva i aquí és una miqueta cap on, cap on estem anant. Tot el que tenim al centre de recursos és un material excel·lent que aprofitarem per tota aquesta eh, uh, transformació que volem fer en aquests moments. Què tendim? Tendim cap a el que coneixeu com a MOC i que després, a més a més, eh, uh, hi ha una ponència al respecte que ens explicaran i que doncs, suposo que, que ens, ens explicaran amb, amb més detall. Eh? Formació online amb multiformat, multiplataforma, Eh, multidispositiu, la idea és que combinem, evidentment, la presencialitat, no la volem perdre, però la presencialitat ja no és l'element central de la nostra activitat formativa. Eh? Tindrem uns continguts oberts, format vídeo, bàsicament, però, insisteixo, eh, plantejarem webinars, plantejarem podcastings, plantejarem eh, activitats de microlearning, plantejarem, plantejarem activitats de gamificació al voltant d'aquell contingut, i la presencialitat és un element de suport a, aquesta, a aquest contingut formatiu. Per tant, estem canviant el model. Eh? És a dir, fins ara l'activitat presencial era l'element central, a partir d'ara no serà l'element central, sinó que serà un element complementari a, a, a haver consumit aquest contingut. Tot això eh, és molt complicat. És molt complicat, això m'ho salto perquè és una miqueta el, el model de contingut que estem canviant. Què ens implica això? Això ens implica un canvi en la relació amb el nostre client o amb el nostre usuari. A partir d'ara, el nostre client ja vindrà menys hores al nostre, al nostre entorn presencial. Vol dir que hem de tancar les aules? No, no, no les hem de tancar, però sí que a les aules hem d'establir un rol diferent. I hem d'establir un rol en el qual l'aula es converteix en un espai de consultoria, de resolució de dubtes, depèn de cadascuna de les activitats. Per tant, diguem que canvia una mica del rol. El contingut formatiu més teòric, més d'allò, se suposa que el, el béns aprecia, eh? perquè has tingut tota una sèrie de suports en els quals tu has pogut veure tot aquest, aquest contingut. Va? Per tant, canviem eh? aquesta conceptualització del, del, del client, eh? hem de veure com certifiquem el grau d'assoliment, Uh, fins ara nosaltres ve una persona a l'aula, signa un full d'assistència, nosaltres li validem conforme aquella persona ha assistit. Bueno, hem de tenir mecanismes per validar l'aprofitament d'aquell programa formatiu. Això la tecnologia ens ho permet, però hem d'acabar de veure com ho, com ho lliguem. Temes d'autoavaluació, temes de batx, eh, lligats amb, amb l'assumpció de, de determinats objectius. Um, convertim l'acció formativa hi haurà també eines de comunicació i, per tant, aules virtuals, xats al voltant d'una activitat formativa. Eh, tot això, imagineu la complexitat de fer canviar des d'un punt de vista la, la, la mentalitat dels, dels usuaris, que jo crec que són els que s'adapten més ràpid, però també la dels formadors i la de tots els processos interns que tenim a la casa, que aquí és on hi ha, la, el, per mi, on hi ha la, el repte i la dificultat. Eh? A nivell de formadors, penseu que un formador passa a ser de formador a dinamitzador d'una acció formativa que en part passa online. I per tant, una persona que ara li estem pagant 4 hores de formació perquè vingui a fer una formació presencial, de cop i volta li direm no, te'n paguem una de presencial i 3 de dinamització de continguts, content curator o de dinamització de l'activitat formativa o del que sigui. Això és complex. Això és complexa. Eh? Això és complexa. Um, al mateix temps que volem? Volem que, el, que el, el formador tingui un major protagonisme. La, la formació online el que permet és una o sigui, posar-se en un aparador més gran. Per tant, en els formadors, nosaltres, com a ganxo també, els estem dient, senyors, és cert que tu canvies el teu rol, però ets molt més visible. Arribaràs molt més enllà, et converteixes en un referent d'aquell tema. Eh? Per tant, diguem, juguem amb, aquesta, amb aquests dos elements per poder convèncer els formadors perquè participin d'aquest procés. Eh? Um, hi ha també un repte important que és la gestió de la qualitat de les activitats formatives. Quan les coses passen en una aula i ho tens absolutament controlat, doncs mm, està controlat. Però en el moment en què tot això passa en un entorn virtual hem de veure com gestionem eh, l'acció formativa. I, evidentment, ja no m'hi poso tota la part de processos interns que això representa. Penseu que nosaltres estem acostumats, a, i si us hi fixeu a la nostra pàgina web i al nostre centre de recursos, la nostra pàgina web, què és? És un calendari on la gent s'apunta una activitat en un calendari. Què volem? Que la web sigui el centre de recursos. És a dir, que l'element central de consum sigui el contingut. I ara m'estic eh, uh, contradient una mica amb el que he dit abans. És a dir, la gent accedirà a la nostra web pel contingut. Jo buscaré eh, comunicació 2.0 i a partir d'aquí se'm desplegaran tota una sèrie de continguts en les quals doncs, potser un d'aquests continguts té associat una acció presencial el dilluns 23 a les 4 de la tarda i té eh, uns materials PDF i té 5 vídeos de dos minuts cadascun que m'expliquen no sé què. I a més a més, el dia 15 a les 3 hi ha un webinar en el qual s'explica específicament no sé què, no. Val? Això és el que estem intentant construir. Vale? En quin estadi estem? I perquè eh, això sembla que sigui molt a futur i no, no, és, no és tan a futur. En aquests moments, aquí hi havia un calendari però ja s'ha modificat una mica, la, la nostra idea és tenir eh, els primers productes formatius en format MOOC a partir de bueno, jo diria meitat de gener eh, per ser una mica de realistes. A de gener hauríem de tenir els primers productes MOC eh, fets. D'acord? Mm, això és un repte, és un repte molt gran és un, digue, jo crec que és, el, és, és un canvi de model formatiu eh, molt important, però jo crec i creia necessari, malgrat que la Silvia m'ha insistit molt, explica sobretot el centre de recursos de Cibernàrium és veritat, però és que el centre de recursos farà una evolució eh, important en els pròxims mesos i evidentment el centre de recursos que tenim ara és la base, és a dir, nosaltres podrem fer tot aquest procés perquè tenim enregistrada molta acció formativa per tant, per fer el guionatge d'aquests MOOC tot això ens serveix, tot això és una base en la qual nosaltres sostindrem bona part d'aquesta modificació cap a aquest nou model i, evidentment, durant molt de temps anirem convivint amb el model, amb el model formatiu que tenim ara amb les noves activitats. Això és un procés eh, que, que portarà temps i, per tant, l'hem d'anar convivint amb els dos models de, de formació. Per tant, la importància del centre de recursos és que esdevé, eh, és a dir, el recurs esdevé l'element central de la cerca en la nostra eh, pàgina web. I la presencialitat o el calendari és un element que eh, passa a ser secundari. Jo no sé si més o menys ha quedat, ha quedat més o menys clar el que, el, el, el que és una mica el que, el que estem buscant, l'objectiu. Eh, crec sincerament que ens en sortirem però que no serà fàcil. Eh, hem tingut ja converses doncs, amb, els, amb els formadors, ens hem assegut amb ells, eh, aquí darrere hi ha doncs, també proveïdors que ens ajudaran en tot el procés de conversió de contingut, eh, d'edició de, de tot aquest contingut, dels de, els scripts de cadascun dels continguts, etc que traia tot una complexitat important, però creiem que o fem això o com a formació pública ens quedem enrere. Ens quedem enrere. Perquè l'oferta que hi ha al mercat és una oferta molt interessant. Eh, uh, insisteixo, models freemium o fins i tot gratuïts i amb qualitat. I per tant, apostem cap aquí, o la nostra funció pública d'incorporar persones als processos formatius quedarà una mica doncs, malmès a partir d'una manera. Molt bé. Preguntes, comentaris, suggeriments...